sempre a dir que jo era primer, era de Puçol, de València i espanyol. El València per a mi pues, va ser el començament i el final de la meva carrera. Les temporades que 66-67 va ser la meva primera temporada i vas guanyar la Copa del Generalíssimo i en després pues, en l'any 70-71 va ser campió de Lliga en el València. El més bonic del futbol per mi en la meva carrera ha sigut això, que l'afició pues, te reconega i que te dona les gràcies perquè li has fet passar les parades molt bones. Mon pare mugué molt jove, quan jo estava encara en el juvenil del València, i pràcticament mon pare me va veure una vegada jugar al futbol, o sea, no me va veure mai jugar al futbol. Ma mare pues, va anar poques vegades a veure'm a jugar en el València, a València, no? I claro, jo m'haver alegrat que meus pares, pues, sobretot mon pare, perquè ma mare va viure tota la trajectòria meva com a futbolista, la meva dona pues, ha sigut una persona que sempre l'ha tingut al costat, sempre ha sigut un gran apoyo, les meves filles igual, i entonces pues, jo no me puc queixar de res. Jo no sé si això és un cuento de hadas, però sí que puc dir que no ha tingut jo dificultats a l'hora de practicar el futbol ni desenvolupar el futbol tant de xicotet com de professional. Sempre ha tingut apoyos. Te diré jo que ha sigut amic de tots. O sea, jo penso que tots els companys que han entrat que han estat jugant en mi en el València, ha tingut una relació, perquè jo no he sigut mai jugador de quedar-me en València, sinó simplement sempre acabava el partit i me'n venia a casa, al poble. Quizá pues, Pesudo és una de les persones que jo guardo més carinyo i estima, perquè era com un germà major, va ser el que un poc jo començava, ell ja era un veterano, ja venia del Barcelona, i ja era un home en experiència, i en ell pues, jo vaig tindre un gran apoyo perquè m'ha ajudat moltíssim en el meu, al principi quan jo començava. Juanito solo, com érem internacional, en l'època de que foren campions de Lliga, pues, n'hi havia molts companys que tenien una bona relació, com per exemple Forment o Mucho Manrique. Jo per a mi, tots els jugadors que jugaren en la meva època, pues, es guarda un gran carinyo a tots, perquè tots a mi me demostren sempre la seva estima i el seu carinyo. Yo l'he conocido también en la selección. Era un hombre muy capaz, uno de los mejores jugadores en toda la historia del fútbol. Y siempre le he distinguido como un jugador extraordinario y todavía lo tengo en mente. Yo creo que él se merece este recuerdo más que nadie. Es un grande del fútbol y un grande como persona. Yo creo que estamos hablando de uno de los mejores, por no decir el mejor jugador que ha tenido el Valencia durante toda su vida. Honrado siempre, en todos los sentidos, en todos los aspectos, tanto deportivamente como humanamente. Se podía haber tenido muchos más homenajes durante mucho tiempo. Como futbolista, pues yo creo que lo ha sido todo. Va a ser y es una gran persona y un gran jugador de fútbol. Entonces yo para mí va a ser un honor y un orgullo jugar en compañía de él, ¿no? Yo venía en 20 años de Castelló y él es el que me va a ayudar muchísimo. Pepe a nivel personal es como si fuera un hermano mayor y todo lo que se le facha ver mis escudos da. Para mí era como un ídolo. Él fue superior, yo creo, en esa época a todos los medios que había en España. Tenía una actitud muy, muy recta, muy honesto. Pep Claramunt, para mí, y yo creo que para los que saben algo de fútbol y la han visto jugar, pues ha sido un auténtico fenómeno en la época, en su época. En su puesto es el mejor, sin ninguna duda. La selección también ha sido un jugador importantísimo. O sea, por algo llegó a ser capitán también. Ha dejado huella porque ha sido una bellísima persona. Yo, mi germà l'ha vist jugar en un dit trencat. En un dit trencat, trencat el dit. Tallar-li la bota i jugar 7 o 8 partits en un dit trencat. I jo sempre l'ha mirat a ell com una persona que anava davant i damunt. És que ell era una figura. Ell ja t'he dit que en 9 anys era una figura. És una persona que està molt pendent des de més, és molt amic dels seus amics, li agrada sempre que pot afavorir a algú, ho va fer. I jo crec que té molt bons sentiments i una persona superhumilde. Jugador que juga al futbol, sobretot el que té que tindre és afició. Tindre afició, que li agrada el que està fent, tindre sacrifici i tindre il·lusió.
que és el més important, perquè si tens il·lusió, si tens afició, l'afició te fa tindre il·lusió i la il·lusió te fa tindre treball, perquè el que té, el que vol ser algo, si no treballa, no lucha, no pelea, és impossible aconseguir. És la alineació del València: Abelardo, Sol, Barrachina, Vidagany, Martínez, Claramunt primero, Sergio, Poli, Anzola, Paquito y Valdés. Yo creo que en la actualidad sería un jugador por el cual se pagaría muchísimo, muchísimo dinero, porque existían muy pocos jugadores de sus condiciones. Penalti contra el Barcelona. Va a lanzar Claramunt. Que lo dio todo por el Valencia. Es un jugador que se quedó aquí, que pudo haber salido del Valencia. Como yo salí al Madrid en aquel tiempo, pudo haber salido a otros equipos importantes y se quedó aquí. Creo que el nombre de Pepe Claramunt es muy, muy importante en el Valencia.